Esteve té previst el traslladar la seva seu corporativa a Sant Cugat properament i per això vam creure que era bo, diguéssim, ajuntar aquestes dues ciutats, una en la qual Esteve ja té una implantació a Xina i Sant Cugat, que és la ciutat on Esteve establirà la seva seu corporativa molt properament. El que estem, doncs, és lògicament ensenyant totes, que en són moltes, de virtuts del nostre municipi. Ara actualment estem amb la joia de la corona al monestir. Hem començat per la Casa del Poble, l'Ajuntament, on ha hagut una recepció oficial, i els hem pogut ensenyar els diferents departaments i la sala de plens, i explicar una mica el que és la cultura catalana i la cultura santcugatenca. 想来看一看我们这个圣谷各市有什么好的这些发展的经验、保护的办法等等嘛。 Por eso, por este motivo, hemos venido aquí para conocer y hacer un poco intercambio de opiniones de cómo conservar una ciudad antigua y cómo desarrollar económicamente.